Les parets seques no només són pròpies de Mallorca, al sud de França també n'hi ha. Aquí, però, tenim margers que conserven les tècniques de construcció i que formen paisatges que França s'han proposat rehabilitar. 12 aprenents francesos s'han vengut a Mallorca a recuperar aquest ofici. Deà és un dels paisatges més emblemàtics de Mallorca i són precisament els marges i les oliveres els elements que el conformen. No és únic de Mallorca, però al sud de França, o illes com Còrsega, l'ofici de marger ha desaparegut. Sí, és una antiga tradició a França que s'ha perdut, malauradament. S'ha perdut perquè la gent jove se n'ha anat a les ciutats i la tradició de les oliveres i l'agricultura s'ha perdut. Richard és un dels 12 aprenents de marger francesos que han vengut a Mallorca a recuperar aquest ofici ancestral. Fa 10 anys que les administracions locals s'han proposat a rehabilitar el seu paisatge i l'agricultura. Aquí no només es recuperen la feina amb la pedra. Hem anat a Sineu per veure un forjador de ferro. A França no hem trobat ningú que faci eines de marger. Très difficile en France de trouver ce genre de métier qui n'existe. Els 12 margers francesos han rebut avui un diploma del Consell de Mallorca.